Poi més o manco, però quant d'anys creus que fa? Jo crec que de 45 a 50. Jo devia tenir 32 anys, ja n'he fet 64. 45 anys, 45-50 que surts 45-50 que surt a la banda, que vaig a la banda. I has sortit cada any o has fallat qualque vegada? Cada any, menys fa 42 anys, el de farà avui, el de fa demà, exactament, no me'n recordo la fetge exacta. Que va ser perquè m'ho vaig quedar. Ah, i vas fallar perquè... Vaig fallar perquè em vaig anar de viatge de nòvios i no vaig poder tocar la vorada. I ara enguany serà un poc diferent, enguany... Enguany hi ha hagut novetats. No sé de qui ha estat la idea de fer una vorada a Sant Vicent i deixar d'acompanyar l'Ajuntament a l'església. Després sí, quan tallava l'ofici, que han ballat el cosier i tot el fandango d'això sí, que els acompanyarem una altra vegada de baix per amunt, perquè després allà de totes maneres toquem. Allà quan fan l'entrega de premis i això, toquem allà, tornem a tocar l'alborada i ho vist pollença. Tu te'n recordes qualque any que la banda hagi anat a tocar l'alborada a la Cala? No, mai. Enguany serà el primer pit? Enguany serà el primer pit. Si jo sàpiga, mai. I enguany serà el primer pit. Espero que la gent, perquè ara no sabem com va, perquè ja fa bastant d'any que anem i ja sabem que la gent que mos espera, però Sant Vicent, si en el primer pit, fa mal sempre. A més, el teu fill ha sortit músic com tu i també toca l'alborada. Toca l'alborada. I per això avui també teniu un extra. Sí, també. Enguany teniu un extra. I enguany en tenim dos extras. Dos extras tenim. Tenim que normalment quan neix un fill d'un músic, un fill o una filla, se li toca l'alborada i dirigeix un músic que ha tingut la criatura. I enguany en tenim dos. Enguany tenim el meu fill, en Toni Coll, i la Victòria. La Victòria també va tenir un nin i també tocarem davant de seva, més o menys, i són dues més d'afegides. I això també ho devien fer quan va néixer en Toni. Quan va néixer el meu fill, en Toni, ja també ja ho van fer. I jo vaig dirigir la banda, només un moment de l'emborada a la seva. Després vaig tenir en Joan, i també ho van fer el mateix. Ah, està bé. I dos nets anteriors a aquest també ho van fer. En fi, tots els fills de músic, o sigui, tots els fills de músic que toquen a la banda, però. Sí. Els han fet... Han d'estar més o menys actius per tocar l'alborada. I malament deixi la banda continuaràs tocant l'alborada? Espero que sí. Espero que podrà tocar l'alborada fins que pugui.